Què us pareix que ara parlem un poquet de música que es fa així a la terreta, a Castelló? Doncs com sempre donem la benvinguda ara a José Luis Lorente, molt bona vesprada, José Luis. Hola Alberto, què tal? Com sempre vens molt ben acompanyat, no? Sempre, ja saps que la idea del nou roman és dur la gent d'ací i el plantejament crec que l'estem duguem a cap, no? Doncs sí, la veritat, sí, sí. Avui tenim a U del Grau, però yes, només tenim a una persona que és del Grau de Borriana concretament, que és Juanjo. Juanjo, què tal, com estàs? Hola, buenas tardes. Tu ets el U del Grau? Originalment érem dos, ara pràcticament no queda ningú perquè ja no vivim allà al Grau. Ja no, ara on visqueu, què passa? Que les hipoteques allà i els pisos eren molt cars? Mos hem anat retirant i ja no queda ningú en el Grau. I quina és la... però vosaltres teniu encara algun tipus de relació amb Borriana, amb el Grau? Sí, sí, sí. De fet, la meva germana encara viu allí, a la casa del Grau, i anem en quan, i la mare de Jorge, o del Grau, viu allí encara també, però nosaltres ja no, ningú no. Els inicis del grup que van partir allí en Borriana, d'U del Grau? Pues ahí sí que podia ser, que tinguera que veure el Grau, perquè este Jorge Font, el guitarrista, jo vivíem casada, porta davant de porta, en el Grau. Entonces ell se va enterar que jo tenia un baix, i ell tocava la guitarra elèctrica en un amic seu, feia música heavy, i a partir d'ahí va ser quan vam començar. Qui sou en el quarteto? Són Jorge Font, guitarra solista, José Clausell, guitarra rítmica, Sergio Marco, bateria, i jo, el baix. I com no hi havia ningú que volguera cantar, me va tocar cantar a mi. Ah, però a tu t'agrada cantar o no? Jo estava en els xaflans cantant, però bueno, cantant, fent el bombo-bombo, i en els xaflans faig el baix. És a dir, no canta, no he cantat mai de solista. Sí que és cert que he estat, i estic ara en una coral, coral borrianenca, cantant, però també de baix, o sigui, que jo solista no he cantat mai, però com era el que més pròxim estava a cantar, doncs me van dir, canta tu. Si hauries de donar una definició de com sona U del Grau, quina seria aquesta? Doncs, com dic sempre, és una mescla dels orígens que feien heavy estos amics meus, i jo que sempre he sigut molt Beatle i molt pop, doncs una cosa com un pop més suavitzat, una cosa... És que no sé exactament a què se pareix. Estem veient ara imatges, jo crec, que d'un concert que va ser al Terra, no? Al Terra, i és l'últim concert que vam fer en el Terra, en març, si no recordo mal, març d'enguany, del 2006. O sigui, que has dit que és una fusió entre un poquet de lo que eren els orígens, que era un so més heavy, amb un pop ara, no? Però pràcticament el heavy, el heavy ha desaparegut totalment, això s'ha maquillat, i jo crec que han eixit els instints més purs o més suaus d'ells, i sí, és una cosa molt més... un pop molt límpio, molt suau... Els temes que feu tots en U del Grau són tots propis? Va plegar un moment que eren tots propis, el que passa és que vam dir, en les actuacions en directe la gent sempre quedeix... Alguna versió. Alguna cançó. Més que després que a tu no te coneixen, pràcticament, al millor llevat de 7 o 8 persones que te seguissin un poc, és a més no te coneixen, no coneixen la teva música. I així, tots quan anem a un concert sempre mos agrada cantar les cançons, tararejar les cançons, doncs sempre intentes fer 3 versions, 2, 4, com a molt, més que després que la gent reconegui alguna... Ojalà vinguin un dia que tot foren... Estem veient que sobre l'escenari vosaltres sou bastant tranquil·lets, no? Bueno, ahir també té una explicació, perquè l'espai, perquè no n'hi ha molt. No te pots manejar molt, si te manejes molt te caus. Això és important, sí, sí, sí. Però bueno, habitualment sí que sou tranquils o no? Sí, sí, som... De fet, molta gent mos ho diu també. Diuen, és que sou molt tranquils, és el que n'hi ha, tu. No tots anem a fer... Però això no ha de ser perquè una cosa dolenta, no? També pot ser alguna cosa positiva. A mi m'agradaria tindre, potser, la mobilitat o l'espírit o l'espenta del cantant de Nirvana, el Kurt Cobain, però no se té, tot no se té en esta vida. El nou que heu tret, que heu gravat recentment en uns estudis en Borriol, quan eixirà la llum? Bueno, això, el de Borriol fa més temps que ho vam gravar, de fet ja fa almenys 5 o 6 anys, i entre mig vam gravar una altra maqueta. Molt bé. I la intenció és anar gravant i quan tinguérem 14 temes, o 12 com a mínim... Eixirà la llum el CD, no? Sí. I la idea d'algun nom genèric que li ficareu? Bueno, doncs n'hi ha molts noms. Sí. Volíem fer al·lusions a una persona que estimem molt, perquè ens dona moltes oportunitats, com és l'amo del Terra, Toni. I el que passa és que no sé, això ja ho diem. I vosaltres, habitualment, perquè la maqueta que ens heu passat per a fer l'entrevista ací també a Localia, hem pogut escoltar que vosaltres canteu en valencià i en anglès. O sigui, com és això? Perquè habitualment el valencià i l'anglès no és molt habitual. Ahir te puc dir que a mi m'he tirat molt les culpes perquè diuen que no trac lletres en castellà. I dic, és que jo m'he passat tota la vida, tota la vida. Jo crec que és que tinc ús de veu musical escoltant música pop en anglès. Beatles, Beach Boys, tot el que són en anglès.
Aleshores, per mi és molt difícil compondre, fer pop en letres en castellà, me veig molt estrany. Mira, com a anècdota sí que us puc dir que vaig estar una temporada en un grup que fem tangos. Okay. Ostres! Vam, sí. Tango, com es diu? Com es diu? Tanguero, sé que és. Però que s'ha de fer per a guanyar la vida, sí, sí, eh? Sí, sí. No, va ser molt efímero. Simplement no vam arribar a actuar en directe mai, simplement van ser assajos, no va fructificar la cosa, però sí que te puc dir que ahir jo vaig escriure una lletra en castellà, pues perquè el tango requeria una lletra, clar, en castellà, i molt sentida. Molt sentida, molt sofrida. Però clar, jo fent pop, pues, no, i si m'hago vaig dir, mira, pues, potser així en valencià sí que m'hi salgo. I són un parell de cançons que tenim així en valencià. I no dic que algun dia no escriguem també lletres en castellà. I quina recepció té la gent quan vosaltres doncs, pugeu munt l'escenari i parleu en valencià? Bé? Positiva? Sí, correcta? Bé. Sí, no? I quina és la temàtica de les cançons habitualment? Perquè no sé si tu ets l'escriptor de les cançons. Sí, temes, alguns temes d'actualitat. Hi havia una cançó que no tenia lletra, el que passa és que no, diré, no indagaré molt perquè era un tema polític. No tenia molta lletra i per lo que últimament està passant en Borriana, per l'últim concert del teatre li van ficar lletra, que tenia que fer un poc al·lusió. Al Pai temes... Pedrera Port. Exacte, molt bé, ja és que ja no, sí, jo no ho he dit. No, ho he dit jo. Sí. És que... Algo molt personal. La lletra diu alguna cosa com l'Ot i l'Alqueria que jo tenia i coses així. Sí. Ha desaparegut. L'Ot i l'Alqueria que jo tenia. Sí, m'hauries de passar la cançó. Està la maqueta? Està en la maqueta, no. Està en la gravació que t'he passat del terra. Ahí està, perquè això la va fer en directe. Però en CD me l'has de passar també. Pues ja te la passaré. Que ho ficarem quan parlem del Pedrera Port, que parlem a la ràdio molt habitualment. Escolta'm, ho fiquem. Pues fa referència. Com era la lletra? La cançó, però la cançó se titula Si jo fos alcalde. Molt bé. I actuacions com a U del Grau? Esteu fent moltes coses o...? Ho comentem, és el tema d'actualitat que tenim, no, jo crec que no sols nosaltres, sinó quasi tots els grups. Sí, en general. Però és que està molt mal la cosa, ara han tancat el Ricoamor, per buscar concerts, per això diem que a Toni el del Teatre algun dia li tindrem que fer un monument. Sí, perquè hi ha molta seguida. És l'únic que te garantís fer un concert tots els anys. En aquests moments és l'únic que n'hi ha pràcticament viu. Sí, i fer, la veritat és que no busques llocs que diuen sí, allà toquen, vas, portes la maqueta i passa un mes, dos mesos i no te criden. De fet, m'he enterat d'algo que m'has comentat del casino, també, alguna circumstància teua, que ja la contaràs com vulguis, si se presta a dir-la. Anecdòtic. Sí, però també fan moltes coses. José Luis, t'està fent ara ja l'entrevista, pràcticament. És un toma i daca. No, és que m'ha comentat una cosa que li va passar... En el casino és que estan fent coses i són els únics que pràcticament estan fent coses puntuals. Però bueno, si seguissin així, seguiran fent coses puntuals. I no res. És molt difícil buscar actuacions. Molt difícil trobar les actuacions, buscar actuacions per fer-les, però i els assajos vosaltres com ho porteu? Els assajos és el millor que tenim, assajem en un baix allà en ma casa, creiem que no molestem a ningú, llavors som molt flexibles i sempre diem, tenim per exemple els divendres per la nit, allà a les 10, 10 i mitja. I si algú no pot, per lo que siga, no té ni per què excusar sinó dir que no puc, però si ja el passem o bé pel dissabte o per l'altra setmana, és a dir, flexibilitat, molt flexibles a tope, per no apretar-nos i durar com és l'Olin Gestons, 30, 40 anys, 40 anys. I com sé tu, per exemple, l'estar en diverses formacions, en el teu cas, Juanjo? No, bé, perquè tu saps que... Coral, xaflans... U del Grau. De meravella, perquè no, tampoc és una cosa que ens lleva molt de temps. Tu saps que en els xafons quant de temps fa que no actuem? Prou. I assajar el què? Sí. Almenys des del principi d'estiu. Però és que està molt rodat. Per això... Però ho dus fantàstic. Jo te puc dir que en U del Grau funcionem ensaiant pues, una hora i mitja o com a molt dues hores a la setmana. Sí. Sempre i quan no tinguem concerts. Si tinguem concerts, doncs sí que apretem. Apretem més, patineu més al dia. Però tenim un repertori d'unes 15-20 cançons, seleccionem 16 o 17 per cada concert. Quan ve un concert, assagem 3 o 4 dies més a la setmana i ja està. I si s'ha de parlar d'algun punt de referència musical, encara que sigui internacional, nacional, n'hi hauria algú, algun grup que a vosaltres vos agrada especialment? Per agradar-nos, ens agraden molts grups. Jo, de fet, jo crec que des que vaig estar en el grup vaig evolucionar molt. De la música dels 60, passant pels 70 i arribant als 80, per exemple, els Smith, van acabar agradant-me molt. I he intentat que el grup... Vas anar a veure Morrissey? No vaig poder. He intentat que el grup aplegara a sonar d'això. De fet, des d'uns inicis, jo crec que U del Grau sempre hem intentat sonar com a un conglomerat de grups del FIP.
Anna Burbegas que sonàvem tipus Oasis, a vegades que sonàvem tipus Suet o tipus... Però sí. No a aquest nivell, per supost, però sí intentar sonar... Eixes flashes, eixes flashes. I on agradaria Au del Grau arribar? Pues quina seria la meta? T'he comentat, quan vam començar, mig en broma diem lo d'arribar a actuar al FIP, que de fet en la primera actuació que vam fer nosaltres en Artana, va ser la primera, pues en el cartellet que teníem anunciant-nos, ficava els grans ausents del Festival de Benicàssim. Però t'estic parlant de l'any 96-98, que el Festival de Benicàssim era un poquet, un poquet sí. Més casolà que el que serà. Ara hi ha festival gran, grans grups i tot, però no tant com ara. Doncs en principi sí que pot ser que podríeu arribar, però ara ja és ara ja molt no. Complicat. És com el que parlàvem antes del Ricomol, que al principi en Xafons vam actuar un parell de vegades, però els últims anys era impossible. Sí. Tienes que ser d'Alaska o d'Austràlia per actuar allí, o escocès. Sí. Entrar en grups de forrames de fora queda, sí. I el que seria, per exemple, la idea de fer versions, més versions en el grup, de quin tipus de grups estaríem influïts? Jo, de fet, un dia es vaig dir, mira, sabeu el que més m'agradaria? Fer una versió d'un clàssic rock and roll d'estos de Cal Perkins, un clàssic d'issos, que m'agradaria fer-ho i cantar-lo, arriesgar-me a cantar una cosa d'issos. Però estos no estan molt per la labor de ser aixina molt puristes, de 50. Ell, de fet, s'agrada també molt... La música dels 80, Radio Futura, per exemple, era el grup predilecte de Jorge Font. A part d'uns inicis heavies també s'agrava molt el pop dels 80. Que, per cert, ara que me'n recordo, no vull que anar menys sense dir que vam estrenar pàgina web fa la cosa d'un parell de setmanes. Que ja acabem. Simplement se diu udelgrau.com. Udelgrau.com. Ja està. Que si volen entrar, ahir n'hi ha fotografies, n'hi ha cançons per baixar-se. Fantàstic. O sigui, si volen vostès conèixer un poquet més d'esta banda que hem conegut avui amb Juanjo, doncs ja sabeu, udelgrau.com. José Lorente, moltes gràcies. Un plaer, Alberto, ja ho saps. La propera setmana i Juanjo. Moltes gràcies a vosaltres, gràcies. Fem una pausa per a la publicitat o millor, us deixem amb imatges i després anem a publicitat.